treballar amb els cavalls utilitzant els seus reflexes innats, seguir les normes que ells utilitzen per comunicar-se i crear una relació d'amistat. Li diuen doma natural, una metodologia difícil de definir que en molts casos es confon amb el que el cavall vagi lliure sense brida ni muntura. El nom, però, té una connotació contradictòria. A mi no m'agrada dir-li doma natural perquè és això, que són dos conceptes totalment contradictoris, perquè tot allò que sigui doma s'escapa de lo natural, perquè és, és així, doma és un factor antròpic que hem fabricat els humans en el nostre benefici per tenir els animals sota el nostre control. Aleshores, és una metodologia de treball que ajuda a qualsevol disciplina a entendre't millor amb el teu cavall i a crear un vincle. Me gusta llegar con los caballos a trabajar en libertad porque pienso que es la, una finalitat d'un de, de treball, d'una doma, d'una educació, d'una de, de connexió que estableixes amb ells. I, clar, veient el cavall en llibertat, amb una certa expressivitat, perquè pot ser un cavall en llibertat amb una expressió més apagada, més sumisa, que és diferent ¿no? lo que jo realment busco. El mètode es basa en set jocs que va establir Pat Parelli. La finalitat, millorar la confiança entre el cavall i el genet, basant-se en el treball en equip. Així poden aconseguir fer que el cavall repeteixi els passos al mateix ritme que els humans o bé això, jugar a perseguir-se. A veure com pensa, si no, si no saps com pensa el teu cavall, no saps... No, no, és impossible que puguis ensenyar-li qualsevol disciplina correctament al teu cavall si no saps com pensa, no? i la dona natural t'ensenya molt això. La psicologia, l'atologia, quina... No? I com pensa l'Altai? Sí, és molt difícil d'explicar en paraules, la veritat. És, és que el bonic que té també aquesta relació amb els cavalls és que no es pot explicar en paraules, és tot gestos i com que això que faig que m'imiti el cavall eh, és que el cavall, diguem, tu t'has de fer com cavall, perquè com que ell no pot parlar el nostre llenguatge, nosaltres ens hem d'apropar a ells, fent, parlant el seu llenguatge, que són els gestos, sobretot els gestos el tacte, no? coses d'aquestes. Com si fossin lletres d'un alfabet. A base d'això s'estableix un llenguatge i amb el temps una relació i un vincle emocional molt fort. El TV i pues, és el seu dia a dia, no? I sabe que, pues mira, eh, dies a la setmana pues, està contigo unes certes hores i després pues, té un poco de patio amb els altres amics en el camp o el que sigui. Y claro, que si tot funciona, más o menos en condicions, pues al final s'ha una relació no? I va ser una passada perquè és com si parlessim, vull dir, és com si parless, jo ara estic parlant amb tu, pues com si parless amb el meu cavall. L'únic que és un llenguatge que no és ni el català ni el castellà i sí, sí, és com si parless, només comuniquem, és una manera de comunicar-se. sobretot vaig millorar molt amb la monta, no? sabem com pensava el meu cavall i com podia ensenyar-li una certa cosa, no? fent servir la metodologia de l'onatoma natural, doncs em, va, em va ajudar moltíssim. Els cavalls són animals herbívors, són la presa dins la naturalesa i veuen el genet com el depredador. El que l'Aina i el Miron fan és que els vegin com a professor. Com a el líder de la manada. Nosaltres el que volem fer és, que és ser el semental diguem, de la manada i que per això ens els moviments i tenir una bona relació amb ell. Al el mínim malentendido se pot estresar un caballo. ¿No? Entonces, claro, el beneficio ya prim primero es, es la tranquilidad de que entiende lo que le vamos a decir y a la mínima que va por el camino que queremos, pues le damos el descanso, que es una buena recompensa para ellos, una pausita. Eh, son detallitos que, que aplicándolo a cualquier tipo de doma en general, pues, pues ayudaría a, a mejorar movimientos, a mejorar... Eh, el estado del caballo, la tranquilidad, la serenidad, la cabeza en realidad y sobre todo. Pero sí que yo me gusta utilizar unos, unos truquitos que luego ayudan mucho a, yo no sé, un, a mejorar un, una pirueta. Creo que sería bueno que la gente empieza un poquito más con el trabajo pie a tierra, de una forma muy, muy clara, muy lúcida para pa, pa el, pa el caballo y, y luego ir subiendo montado. Y, y avanzando la doma ¿no? dentro de, de las capacidades de cada caballo y la necesidad de cada, cada jinete. La clau de tot és trobar l'equilibri, tant en l'ús de l'equipament com a l'hora de marcar els límits quan fan una cosa malament. Al cap i a la fi no és tant el mètode que utilitzes i els estris, sinó la manera en com ho fas i els accessos que li demanes al cavall.